aquest? Sí, sí, és aquest. I bona part de la seva recerca, la seva part de la bibliografia, és un dels directors de corpus més que tenen una gran i corresponent a Espanya. Així que d'un segon avui... No, aquest no és. Aquest no és, eh? Espereu, espereu. No, no estaria malament, eh? Igual aprenc alguna cosa. Gràcies per aquesta presentació i us haig d'advertir una cosa ja en començar, que és que, com diu el poeta Marcial, el que veureu pues, sembla una mica impur, però la veu del poeta és casta, que és el meu cas. Per tant, hem de parlar de la vida sexual dels emperadors a través dels autors clàssics i veritablement hi ha molt poques coses. Ara em sentiu o em sentiu ja abans? Bé, si em sentiu bé ja està perfecte. Doncs els emperadors romans tenen una vida sexual com tothom i com tots els romans, tenint en compte una cosa que és molt important. A l'aspecte de sexe, a la Roma antiga, com a totes les societats esclavistes, no és vista com es veu a la nostra societat actual, que ja és bastant més liberal, però sobretot amb aquells models del segle XIX victorians, absolutament tancats. El plantejament dels romans davant de l'activitat sexual és un plantejament força més obert que nosaltres. La nuesa no té la importància que té per nosaltres, és més, en certs casos és obligatòria, i naturalment doncs, això fa que grecs i romans tinguin una visió del cos humà i de les relacions humanes dedicades a la reproducció o no, pues, veritablement molt més oberta que el que va tenir la societat posterior. De tota manera, hi ha un aspecte que és molt important. L'aspecte sexual és un dels aspectes que interessen a la gent respecte als personatges públics. Tots vosaltres, com jo, suposo que llegiu Hola i naturalment veureu que tot això entra, de vegades es fa nou matrimoni, segon matrimoni, ja quan és un tercer divorci, allò ja sí que us heu fixat, que les personalitats públiques, fins i tot, tenen una tendència a mostrar algun aspecte d'aquest que serveix també en política per dissimular altres. O sigui, si tu orientes la visió de la gent cap a un punt, no mira cap a l'altre. I si t'han de criticar per alguna cosa, que et critiquin per una cosa d'aquest tipus pot ser molt menys important que per una taca política d'algun altre tipus. Però això es tradueix també en el moment en què els autors romans ens han d'explicar la biografia dels emperadors. La gent té curiositat per la biografia. Vosaltres heu vist que en el moment actual, si aneu amb una llibreria, passa una cosa que quan aquests dos senyors que són companys més i jo érem joves, no passava. Estan plenes de novel·les històriques. A la nostra època es buscava una altra cosa, la cua de palla i totes aquelles col·leccions. No, ara trobes reconstrucció històrica novel·lada. Bé, això és una cosa que succeïa també en el món antic. I succeïa de tal manera que les biografies dels emperadors eren recercades. La gent volia saber qui els havia governat i volien tenir, diem, penetrar d'alguna manera a la vida d'aquests personatges. Naturalment no entraràs a la seva tàctica militar, perquè per això cal ser un especialista. No entraràs a la seva administració de l'emissió de moneda, que per això també necessita. I aleshores el que és més fàcil és saber si era mascle o femella, gras o prim, guapo o lleig i, sobretot, quatre curiositats sexuals que podien ser interessants. I això ho entenia tothom. Per tant, és normal que quan un agafa una biografia de l'antiguitat es trobi amb aquests elements que són molt permeables per la gent que les llegia.
Penseu, a més, una altra cosa. Avui passarem imatges. Ells aquestes imatges les tenien al carrer, les tenien a casa. Però hi havia una altra cosa que no tenien. És la televisió, el cinema, l'imatge en moviment, de manera que tot allò que a nosaltres ens satisfà la curiositat enmig telediari, doncs amb ells doncs, era a través de lectura i havien de posar imaginació i sobretot aleshores havien de tenir uns tics descriptius que orientaven el lector a això o a l'altre, és a dir, especialitzar el vocabulari de manera que el lector tingui uns flaixos que li facin imaginar unes certes coses. Aquí tots tenim gairebé una certa edat, em sembla, i per tant tots estem moltes vegades sorpresos de que la gent no llegeix. I una de les raons per les quals la gent no llegeix, molt probablement, és que la lectura no els hi suscita la imaginació que ens suscita a nosaltres. Nosaltres podem agafar un llibre i passar una tarda divertidíssima. Per què? Perquè estem anant més enllà de les lletres i de la pàgina. Ens estem fent una construcció mental que pot arribar a ser divertidíssima i més que una pel·lícula. Per tant, estem davant d'una cosa d'aquesta mena. En canvi, la societat actual sense imatge no sap viure i segurament hi ha una falta d'entrenament que fa que el missatge escrit no faci sorgir les imatges que fa sorgir a la gent que ens hem format sobre missatge escrit i no sobre missatge visual, fonamentalment. A ningú de nosaltres a l'escola ens havíem passat un PowerPoint, no? És una cosa normal i quan teníem molta sort ens passaven diapositives, filmines, que en deien. Bé, doncs això ens dona una idea ben clara com va això. Bé, us passaré unes quantes imatges només per posar-nos en solfa. Fixeu-vos que això és una lucerna, és el mite de l'Eda, l'Eda i el cigne està fent la seva feina, sembla que l'Eda hagi posat un ou, però no és que ha posat un ou, vos sabeu que hi ha el mite de l'ou de l'Eda. Per tant, és aquest sistema. Què vol dir? Aquesta lucerna no es deixava d'ensenyar als nens perquè era una cosa així, no, era una cosa habitualíssima. El mite entra, explica tot, els mites normalment tenen una explicació antropològica molt clara i partint d'aquest principi doncs no hi ha cap problema. Fixeu-vos que a més, en el cas de l'Eda, teniu un amoret que està afavorint aquesta relació. Passa el mateix amb coses una miqueta més escabroses, però que no per això deixaven de circular. És una cosa normalíssima. Això és un mirall, és a dir, és un mirall de senyora. Això és una escena naturalíssima, el que passava als llits, amb llit i tot. I després, totes aquestes pintures de les cases de prostitució, algunes d'elles, altres són cases normals, però que d'alguna manera doncs, s'han mitificat. Penseu que durant temps, a Pompeia, doncs, el lupanar no s'hi podia entrar més que donant una propina i els nens no poden entrar, les senyores tampoc. I aleshores donant una propina deixaven que entressin les senyores i bueno, en fi, avui en dia doncs, si aneu a Nàpols fins i tot al museu, les sales aquelles secretes doncs, ja no tenen ni guardià ni com jo la primera vegada que hi vaig anar feien una comèdia que valia la pena donar la propina perquè deia jo ara el faré passar com a parent meu, trucaven a la porta i deien, hi ha un cosí meu que ha vingut d'Espanya i voldria veure i tal, i l'altre feia la comèdia i d'aquesta manera es guanyaven unes liretes i anar fent el número. Avui aquestes portes ni tan sols existeixen. Què vol dir? Que la gent també ha canviat i veu les coses d'una manera molt diferent. Bé, aquestes pintures de l'Upanar doncs són unes pintures que, diem tècnicament, escenes de simplecma, simplecma vol dir abraçada,
i escenes de simplegma que estan molt codificades. És a dir, tantes en veureu sempre seran el mateix. Van variant, però inclús la variació són sèries que ha de ser el mateix. Per tant, són escenes tipificades. Anem a parlar i comencem parlant per Juli César. No és que sigui el primer emperador, però és el pare de la criatura. És a dir, l'imperi romà, en el fons, no hauria estat possible sense la figura de Gai Juli César. Gai Juli César és un personatge curiós. Ha passat a la història doncs, com ha volgut la història que passés. Quan els soldats deien en el triomf de César: «Dones, amagueu els vostres marits! Homes, amagueu les vostres dones!» Que ha arribat la dona de tots els marits i el marit de totes les dones. Bé, i això ho diuen els textos clàssics, i és el que deien i cantaven els soldats al triomf de César. Una crítica important. Però clar, hem de pensar que el carro del triomfador a Roma, que ens fan totes aquelles coses, porta penjat a sota un fal de dimensions colossals sota per evitar el mal d'ull. És per lo que heu vist aquestes mans així, el que signifiquen és el que no es veu. Vale? Però és claríssim que això evita el mal d'ull i per això Empúries quan hi aneu veieu un fal al costat de les portes, tallat als blocs de la muralla, és evitar el mal d'ull. I això és molt important a l'antiguitat. Bé, l'amic Juli César, malgrat tot això, és un marit fidel en un cert moment. Juli César, us ho explico ràpidament i en termes molt normals, té primer una nòvia que es busca i que li busca la família quan és molt jove. Juli César ha quedat orfe i són els germans de la mare el que el protegeixen, família molt potent, però no el suficient per fer-li fer una carrera política. Aleshores li busquen una burgeseta rica, a pesar que ell és patrici, i hi ha un compromís amb aquesta senyora que es trenca sense arribar a res, però és interessant, en el moment que César es pot casar amb una Cornèlia, que és filla de Corneli Cinna, que és el dictador en aquell moment, i dictador abans de Sila. Naturalment, fa un matrimoni magnífic, però hi ha una desgràcia, que és que Cinna perd el poder de seguida i qui l'ocupa és Sila, i Sila no té cap simpatia ni per Cinna ni els seus partidaris. I sembla ser, i ho diuen les biografies i per tant serà cert, perquè ho diuen les fonts clàssiques, que hi ha pressions perquè César abandoni aquesta noia amb la qual s'ha casat, que és la filla del dictador Cinna, i César no ho farà. Una cosa molt curiosa, marca el caràcter de César, que és un anticonvencionalisme i el plegar-se molt difícilment als paràmetres que se li volen imposar. Naturalment, després César es divorciarà d'aquesta senyora quan ningú li demana i es tornarà a casar doncs, amb una Pompeia a la qual acabarà rebutjant, però que de tota manera hi ha tota una sèrie d'elements importants com és la presència fins i tot en el moment del seu assassinat de les dones a la vida de César i la intervenció en primera persona que tenen. Això és important perquè veureu que la primera persona... Què he fet jo ara? Algú que no tenia. Molt bé. Naturalment, el que coneixem més tots nosaltres és Juli César i Cleopatra i després Marc Antoni i Cleopatra. Naturalment, fixeu-vos una cosa que és molt important. Marc Antoni és el successor de César, militarment parlant i políticament parlant. Hereta també Cleopatra. Una cosa bastant curiosa. Això es produïa quan un forner moria i la vídua es casava amb l'oficial primer per continuar el negoci del marit. Però clar, això ha passat Juli César i Marc Antoni, sembla una mica estrany, i sobretot amb una senyora que era faraó d'Egipte. Bé, naturalment aquí teniu una Liz Taylor inolvidable fent de Cleopatra, però l'amiga Cleopatra
la veieu aquí amb un bust del Museu de Berlín, però aquí la veieu en realitat. Això és una moneda de Cleopatra. Per tant, fixeu-vos fins a quin punt hem mitificat aquesta bellesa extraordinària d'una noia de 16 anys que surt d'una catifa, ja, no? Aquí la teniu i això és la realitat. En el fons, què s'ha produït aquí? Llegim-ho clarament. Què fa César amb Cleopatra? Justificar l'ocupació romana d'Egipte. Què fa Marc Antoni en Cleopatra? El famosíssim viatge pel Nil. El viatge pel Nil és el viatge simbòlic de presa del poder. I Juli César apareix a cartutxos com a faraó. Per tant, què tenim a davant? Bueno, una història preciosa, una història d'amor meravellosa, tot estupendo, però una història d'amor per interès, perquè realment el que s'està buscant és assegurar el domini de la República Romana sobre el que serà la seva panera, que és Egipte. És una cosa claríssima, no ho podem interpretar d'una altra manera. En canvi, ho hem mitificat, la història ha aconseguit mitificar-ho i per tots nosaltres Marc Antoni Cleopatra és perfecte. Bé, Cleopatra, continua, fixeu-vos, aquest és un quadre, anireu veient perquè us passaré tota una col·lecció de quadres de Sir Lawrence Almatadema, un anglès que a finals del segle XIX fa les millors pintures que us podeu arribar a imaginar sobre aquest món clàssic enmig del qual viu i viu pràcticament a la romana. És a dir, és criticadíssim, penseu que estem en època victoriana i aquest senyor viu amb una llibertat de romà. I això pues, crea tot un escàndol, però naturalment la seva pintura és meravellosa i us aniré passant alguns elements. Bé, aquí teniu més escenes de Simplegma i naturalment aquí teniu, hem parlat de César, pues, l'assassinat de César, que us he dit, la seva dona interpreta un paper fonamental, Calpurnia, la dona de César, en el moment que aquell matí César es va a dirigir a la cúria, on es reuneix el Senat, la seva dona li diu, i somiat que avui et passarà alguna cosa. I César fa la reacció de l'home rodó, deixa dona. I bueno, 36 punyalades. Bé, entrem a aquest personatge Suetoni. Suetoni és l'autor dels 12 Cèsars i són les biografies de l'emperador més sucoses que un es pugui imaginar. I pràcticament una part del suc que us trauré aquí ve de Suetoni, encara que altra, sobretot perquè el temps va evolucionant bé cap a un altre camí. Bé, aquí teniu Marc Antoni i Octàvia Minor. Marc Antoni l'hem casat amb Cleopatra, no? Però Marc Antoni té una dona claríssima que es diu Octàvia Minor i què és? La germana d'August. La germana d'August, que és una dona exemplar. O sigui, Marc Antoni està amb Cleopatra fent la guerra a Octavià, que encara no és August, que és el seu germà des de Roma, quan el triumvirat es trenca, i Octàvia Minor li va demanar al seu germà que enviï diners al seu marit. I clar, el futur August sap perfectament que serà per fer-li la guerra, però estima tant la seva germana i la considera tant que envia diners que seran emprats contra ell mateix, que és una cosa curiosíssima. I per què fa això aquesta dona? Perquè és una autèntica romana. En el moment que una dona es casa, Octàvia passa a ser una Antònia i es comporta com si fos de la sang del seu marit. Això és una cosa importantíssima. Per què? Perquè a partir d'aquell moment és la transmissora de la sang del seu marit. I per tant es comporta com si fos de la família del seu home, fins i tot contra la seva pròpia família, amb el qual els romans s'estalvien uns problemes de sogra importants. Bé, anem a un cas interessant. Aquí teniu a Sir Lawrence Almatadema,
que naturalment ens fa aquestes històries d'Antoni i Cleopatra, que són meravelloses, i tenim la figura d'August. August és un personatge extraordinari i té veritablement el que es diu en castellà més conxes que un galàpago, perquè veritablement és un personatge que per molt que el gratem mai arribarem a entendre-la tota la seva complexitat. El món femení d'August en el seu entorn és molt important. Aquí teniu el quadre de la família d'August. És complicadet. Primer, per una cosa, August només tindrà una filla i la tindrà de la seva primera dona, que es diu Escribònia. Ell no és el primer marit d'Escribònia. Escribònia, August, que jo sàpiga, és el segon i en va tenir un tercer. Què vol dir? Estem davant d'una cosa que pels romans és molt important. Hem dit que la dona, quan es casa, passa a formar part de la família del marit, però passa a formar part mentre es convé a la família del marit. I convé també a la seva pròpia, m'explico. La dona és la transmissora de sang i és la clau per fer unions entre famílies. Per tant, quan un no té moltes dones a la família, el que ha de fer és anar-les casant successivament en diversos matrimonis que tinguin descendència. Perquè en quan neix algú que ja té les dues sangs, la funció acabada, ja pot anar amb una altra. August ho farà amb aquella pobra filla, que és Júlia, que tothom després dirà és que era desaforadament nimfòmana. No, canviava de dona perquè de marit perquè convenia que canviés. I al final el van col·locar amb un vell, que era l'íntim amic del seu pare. I en van tenir quatre fills. Però aquesta dona va anar passant de mà en mà perquè August necessitava això. Penseu que el senat romà, a la mort d'August, quan va començar August, era pràcticament un fill d'un pretor, per tant, un senador de poca importància. A la mort d'August, dels membres del senat, més del 70% estaven emparentats amb August. A base de cosins, de germans, de la neboda, de la germana, de tal, tal. Ell va moure, per què? Perquè el que necessitava, com allò és una oligarquia patriarcal, pràcticament, perquè els senadors es diuen pares, patres, encara ara els pares de la pàtria, no? Doncs, si s'organitzen per famílies, és molt més fàcil governar. I clar, la barreja es va fent. Cosins segons amb cosins tercer, cosins tercers amb cosins primers, i anar fent, i anar barrejant, que és el sistema de que el Senat funcioni. Bé, aquí teniu la famosíssima escena d'August i Octàvia. Naturalment, August no té descendent mascle. I el descendent mascle havia de ser el germà de la seva germana Octàvia. Que Octàvia, abans de casar-se amb Marc Antoni, havia estat casada amb Marcel. Bé, han de passar. És que penseu que no és una cosa fàcil, eh? Penseu que no és una... L'anècdota de Cató, que davant d'un amic que no té descendència perquè no té la sort de tenir, li cedeix la pròpia dona, la dona té dos fills amb aquest amic i quan mor aquest amic, Cató, que s'ha mantingut sense dona, torna a admetre la seva exdona a casa. O sigui, perquè us n'adoneu compte de fins a quin punt som conscients que el matrimoni és un contracte i és un contracte que tendeix a unir sangs i a unir béns. Més clar que l'aigua, almenys dintre l'aristocràcia. I això és una cosa molt important. Encara avui el matrimoni és un contracte. Bé, anem endavant. Líbia. Ah, senyors. Líbia sembla que va ser el que els francesos en diuen un coup de foudre. Potser sí que es va enamorar. Però
hi ha un dubte clar. El que resulta clar és que Lívia està casada. Està casada en el moment que la coneix August i està casada i té un fill, Tiberi, i està embarassada. Pel que ens explica Suetoni, August, que és amic del marit, és invitat a casa i en un moment donat, com August és poderós, s'aixeca de la taula, se'n va amb Lívia i expliquen que Lívia va tornar amb les orelles molt vermelles. I a partir d'aquell moment demana al seu amic que repudiï la seva dona i es casa amb ella. Es casa amb ella embarassada. Neix el fill. I naturalment, seguint la costum romana, el fill és entregat al pare, però no a August, al pare pare. I Lívia està perfectament d'acord perquè això és el que toca. Lívia no és una senyoreta que hagin trobat així al carrer, és de la família dels Livis i els Livi Drusos, els Livi Drusi, i els Livi Drusi, doncs el seu germà és cònsol, és a dir, són una família molt més important que la pròpia d'August. Però, en realitat, aquesta dona ocupa un paper preponderant. August, per què la busca? Molt probablement perquè tenia fama de fèrtil. Però August no té fills amb Lívia. I, naturalment, Lívia, si heu llegit les novel·les de Graves, és una senyora dolentíssima que l'únic que es preocupa és saber si els seus fills ocupen l'imperi i tal. Ho va aconseguir, sí. Però no va ser tota la madrastra que ens pinten allà, sinó senzillament es va comportar com qualsevol senyora romana. És a dir, que no us penseu que les romanes d'aquesta era anaven fent-li als seus fills, ai, bonic, no. Les romanes deixaven els fills a les mans dels esclaus i dels pedagogs i elles tenien una vida bastant independent. I molt rarament, per això es parla sempre de Cornèlia, la mare dels Gracs, es preocupen directament de la seva educació, amb conseqüències terribles, perquè tothom ens parla de Cornèlia, la mare dels Gracs, la virtut dels Gracs, els dos Gracs assassinats. Però és que, a més, tot una tradició llarguíssima en què diu que aquesta senyora els hi va imposar les idees polítiques revolucionàries i que a més intervenia l'actitud dels fills, cosa que no ha de fer una senyora decent. Naturalment, aquí ens trobem amb dones d'una cultura, sobretot quan estem parlant de la casa imperial i d'aquestes persones que són nobles, d'una cultura equivalent a la que pot tenir un mascle de la mateixa família, amb un problema terrible. El problema és que la puela docta o la matrona docta, és a dir, que té cultura, és mal vista. O sigui, que una senyora sigui erudita, malament. Si us diuen en castellà, esta mujer sabe latín, a veure, ho interpreteu bé o malament? Malament. I fixeu-vos que el que se li atribueix és cultura, però una dona que té massa cultura, vés a saber el que és. I en el món romà és una cosa gravíssima. O sigui, hi ha estudis, sobretot fetes per dones, evidentment, que estudien aquestes actituds de la dona i el que passa quan una dona té caràcter i cultura o quan mostra una certa independència. Naturalment, l'independència que pot mostrar una dona és fonamental quan es queda vídua. És l'únic camí de ser independent o quan es busquen un marit molt vell. Però aquests personatges que funcionen d'aquesta manera creen un refús social. I aleshores tenim, per aquestes dones, m'he dedicat a això últimament, per aquestes dones tenim, d'una banda, una part de la història que les heroïtza, són heroïnes, i de l'altra banda, una part de la societat que les tracta com si fossin el detritus de la societat. És a dir, no hi ha un punt mig. Hi ha o admiració indiscriminada
o un refús total. Quina devia ser l'actitud general de refús total? Bé, anem endavant. Júlia, que és la filla d'August i Escribònia, va passant de mà en mà fins a arribar a Marcus Agripa, que és l'íntim del seu pare, amb qui tindrà pues, un grup de fills importants. Aquí teniu les figures de Júlia i hi ha una cosa que és molt important. Júlia acaba desterrada. Acaba desterrada perquè el desterrament d'una dona i confinar-la en una vila, per principesca que sigui, és un control de natalitat. O sigui, quan August, a la seva neboda, a la seva neta i a la seva filla la s'aparta, o a la seva exdona, Escribònia inclús, els aparta i els fa confinar fora de Roma, el que està és assegurant-se que ningú entrarà a formar part de la seva família sense que ell vulgui. O sigui, que la seva sang no es barrejarà sense que ell vulgui. Penseu que és un fenomen de control de la dona. No us aneu de fer cap cabal. És a dir, la dona en el món antic no és ben tractada. I per alta que sigui la societat, la dona continua no sent ben tractada. O sigui, el marit té autoritat sobre ella, però sobretot la pot corregir. I ja sabeu que et corregeixin és una miqueta empipador. Bé, aquí teniu un dibuix de Pavel Sredovsky de Júlia desterrada a Ventotene. Ventotene s'ha fet, ara és una estació de vacances bastant apreciada, hi ha hagut fins i tot una presó, i és un illot gros on hi ha una vila important, però fixeu-vos que Júlia d'aquesta manera és tranquil, la té controladíssima. Només s'hi pot arribar per mar i el mar el té controlat. Per tant, no hi ha sorpreses possibles. Bé, deixem el nostre amic August. L'altre historiador, Tàcit ens diu coses molt importants. Tàcit té molt... és molt àcid, per dir-ho d'alguna manera, per no dir-ho més vulgar. I Tàcit l'has de saber llegir entre ratlles. I entre ratlles diu moltes coses. De les coses que diu, doncs, són importants perquè, per exemple, Tiberi, en el moment en què Tiberi arriba al Senat després de la mort d'August, ens escriu unes pàgines vivíssimes, Tàcit, en què diu que els senadors no sabien si plorar o riure, perquè, clar, havien de plorar perquè s'havia mort August, però Tiberi passava a ser emperador i havien d'estar contents. I va ser un ridícul espantós en tota una sèrie d'homes de les més grans famílies romanes plorant i rient al mateix temps. Això, Tàcit ho fa, res, són 5 línies, però fa un retrat brutal. Bé, Tiberi és un personatge curiós. Tiberi és el fill que tenia Lívia quan es va casar amb August, i naturalment hi ha un llibre que, si teniu ocasió, llegiu-lo, es troba a totes les llibreries de vell per res, que es diu Tiberio, Historia de un resentimiento. El doctor Marañón, que sabeu que és una de les glòries nacionals, almenys en un cert moment, va escriure aquest llibre que és una gran penetració històrica. Va descriure a Tiberi tot el que li passa. És un emperador, un gran administrador. O sigui, l'imperi romà no el fa August, el construeix Tiberi. És el gran administrador de l'imperi romà. Però és un nen sense pare i amb un pare que està fora i amb la consciència de que no és fill del que ha de ser. I això és un problema gravíssim davant del seu germà que ja neix a casa d'August i encara que se l'endugui el pare després el tornen. Bé, conclusió, doncs tenia una sèrie de petites tares psicològiques en opinió de Marañón que marquen doncs, totes aquestes coses de Capri i tot això.
Bé, a Tiberi el succeeix un personatge que tots l'heu vist, Peter O'Toole, fent de Calígula. Bé, Calígula és un personatge curiosíssim. Calígula està una mica tocat, però molt, i naturalment per moltes coses, entre elles per haver nascut a la família on ha nascut i per heredar a Tiberi, que és una cosa molt difícil d'heredar. Calígula viu a l'entorn de dones de les seves germanes, amb els quals la tradició i l'amic Suetoni insinua que mantenia unes relacions que no corresponen entre germans. Bé, l'anàlisi política feta últimament per part d'alguns historiadors destaquen una cosa, que August i Tiberi havien volgut tenir un model oriental, és a dir, d'Àsia Menor, per formar el seu regne i conformar el seu poder. Que la prova de Calígula és utilitzar el model d'Egipte. I a Egipte tots sabem el que passava en els matrimonis consanguinis. Per tant, algú ha volgut llegir aquestes relacions d'aquesta manera, és un episodi bastant complicat, i aquí entrem amb una de les dones de Calígula. Calígula es casa amb una senyora que té fama de ser la més bella de l'Imperi Romà, una bellesa extraordinària. Està casada amb un senyor que es diu Memmius Regulus. I Calígula fa que Memmius Regulus es divorciï i li cedeixi la seva dona. Ja ho havia fet August, per tant això es veu que... I bé, li cedeix. Al cap d'un any, Calígula es treu l'òlia de sobre, la desterra, naturalment el que dèiem, terra pel mig per algunes raons, entre ells per no tenir massa problemes, i l'òlia paulina viurà desterrada fins a la mort de Calígula, Neró la farà tornar a Roma, i curiosament el marit de l'òlia paulina deu ser una persona extraordinària, l'acabo d'estudiar, sortirà un article perquè té una inscripció, imagineu-vos a on, a Perpinyà. I bé, arrel de la inscripció de Perpinyà he començat a gratar sobre aquest senyor i han sortit coses sucoses, perquè Neró, en un moment que vol morir, que té por de morir perquè està malalt, arriba a dir una cosa que és curiosíssima. L'Imperi Romà no ha de patir. Té Memmi Regul, l'exmarit d'aquesta senyora. I aquest senyor sobreviu a això. Perquè, clar, l'estrany és que quan l'emperador es posa bé no vol tenir una persona que pugui ocupar l'imperi que l'ha dit ell mateix. I sobreviu. És un home d'una tranquil·litat i d'una capacitat de confondre's amb el color de les parets extraordinària, reconeguda fins i tot per Tàcit, aquest senyor que hem vist que descriu també les coses, doncs descriu perfectament a Memmi Regul, i Memmi Regul doncs marca un horitzó interessant d'home romà que més o menys es relaciona amb la família imperial. Aquí teniu Livilla, l'altra germana del nostre amic Calígula, i arribem a Claudi. Clar, Claudi és un personatge desastrós. Desastrós per una raó. Desastrós perquè ni la seva mare el vol veure. És un personatge que coixeja, que és tartamut i que, en fi, carregat de manies. Però sobretot té un defecte fonamental, que és un historiador i que té cultura, i això no toca un príncep. Un príncep, com més bèstia, millor, però no... cultura no, ha de ser una altra cosa. I, naturalment, aquest personatge és un personatge de cultura. Té molt mala sort amb les dones, perquè una darrere l'altra li toca el millor de cada casa. Almenys això diuen els historiadors, potser no. I es casa moltíssimes vegades. Aquestes sabem que es va casar amb Salina i va casat amb Agripina, que ja sabeu que té fama d'haver-lo enverinat perquè el seu fill Neró
heredés l'imperi. També és una cosa bastant discutible si el va enverinar o no el va enverinar. El cas és que Claudi, perquè aquí el veieu, semblava del país perquè era un fanàtic dels bolets i li agradaven els ous de reig. I va enganxar una manita a Faloides. I ja sabeu que és una mort llarguíssima. Aleshores, expliquen que el metge, que es deia Stertinius Xenophon, li anava posant una plometa a la boca perquè vomités. Altres diuen que li posava més verí, perquè li havia encarregat la... Una cosa o altra són possibles. A un senyor amb manita faloide, quan abans mori, millor és, eh? Perquè fins que no se li destrossa el fetge, està allà aguantant i patint. I a l'antiguitat no hi ha elements. Per tant, en aquest cas, potser fins i tot acabar-lo d'enverinar era un servei. Però l'important és que aquest Stertinius Xenophon, els historiadors diuen que era per instigació a la seva dona Agripina. Clar, sempre que passa alguna cosa, la dona li toca. Bé, aquí teniu una sèrie de fitxes, són fitxes de joc, per mostrar-vos, altres diuen que són entrades de teatre, molt probablement són entrades d'amfiteatre o de teatre, perquè l'indicació del número és la porta per la qual has d'entrar. Si aneu al Coliseu de Roma, veureu que hi ha tota una sèrie de números que són les portes per on has d'entrar. Se'ls coneix amb el nom d'Espíndria, però altres diuen que són les fitxes per anar a les cases de prostitució i tu et compraves la fitxa del servei que volies que et fessin. Això ja és tenir una imaginació absolutament... Però, en fi, ho trobareu publicat. Hi ha gent que pensa que les Espíndries són això i els italians li diuen marchette. Bé, Claudi acabarà casat amb la seva neboda, Agripina, perquè al final Agripina és Agripina perquè és filla, és descendent d'Agripa. I Claudi és fill d'una Antònia. O sigui, quan rasquem, veureu que tots els emperadors que sembla que vinguin d'aquí d'allà, busqueu la dona i veureu que en el quadre aquell que veieu són les dones les que fan els lligams de sang i la successió és bastant directa i per lligam de sang, i sempre per via femenina. Bé, aquí el teniu representat amb la seva dona, cosa molt important. I aquí teniu una estàtua d'Afrodícies on Agripina està coronant ja el seu fill Neró. Tate, malament, que la mama faci emperador el nen, mal vist, però és que s'encunyen monedes i tot això. Naturalment, com acaba Agripina? Fet assassinar pel seu propi fill, la serotipa de la mama i pam. Però ens explica Tàcit, que ja sabeu que té aquestes cosetes, que Agripina assistia als consells de govern del seu fill darrere una cortina. S'amagava i després donava opinió. Naturalment, això marca claríssimament la voluntat d'una dona i, curiosament, Tàcit la defineix com a muliebris impotentia, la incapacitat de la dona per actuar. Naturalment, Tàcit és mascle, eh? I actua des d'aquest punt de vista. Un altre cop ens trobem amb una dona descendent d'Agripa, o sigui, de la família governant més important de Roma, segurament amb moltíssimes capacitats i absolutament anul·lada per la societat. Aquí teniu aquest quadre de Waterhouse en què és el remordiment de Neró després d'haver fet assassinar sa mare. Llàgrimes de crocodril. I aquí teniu l'amic Neró amb la que coneixem sempre Popea. No? Qui ha llegit Quo Vadis, doncs Popea és un personatge conegut. Bé, Sabina Popea. Predriu, al costat, tenen una filla. El Tas, estàtues, però sabeu com mor Sabina Popea? L'amic Neró un dia s'enfada amb ella i la corregeix i li dona una patada al ventre quan està embarassada
i allà va acabar la vida la senyora. Vale? I era emperadriu de Roma. Una cosa són estàtues i tal, tal, i una altra cosa és la vida familiar, on l'emperador es comporta exactament que qualsevol altre romà. No és que els vulgui criticar, que jo menjo d'ells, però el que hem de ser conscients és que la vida romana no és tan fàcil com ens imaginem. I aquí tenim un personatge interessant, Titus. Titus, el fill de Vespasià. De Vespasià no sabem pràcticament res, sembla que va estar ben casat. Però el que és interessant és Titus, que es casa amb aquesta senyora que tenim aquí deificada, que és Màrcia Fornila. Màrcia Fornila, en època, és d'una família importantíssima, els Marcis, i Màrcia Fornila és la dona de Titus i la mare de l'única filla que va arribar a tenir Titus. Curiosament, Màrcia Fornila és repudiada per Titus després de la conjuració de Pissó, que és una conjuració en què volien fer fora Neró. I Titus, que en aquell moment no és emperador, sinó només un senador, es treu de seguida aquesta dona de sobre, perquè la família d'ella està implicada a la conjuració de Neró, fins a l'extrem que el seu pare i la seva germana gran s'han de suïcidar. Aquesta senyora passa una segona fila i no se'n torna a parlar d'ella. Però fixeu-vos fins a quin punt la dona és important. Titus veu la seva vida en perill, absolutament, per haver estat casat, per haver unit la seva sang amb aquesta. Paral·lelament a això, aquesta senyora sembla que tenia una germana que era la mare de l'emperador Trajà. I el pare de l'emperador Trajà no va renunciar a la seva dona, però va desaparèixer de la història. O sigui, van optar per una altra opció. Segurament no va haver-hi divorci, i Trajà fa grans lloances i estàtues de germanes, de tot. Però la mare no es toca. La mare no es toca perquè ve d'aquest mateix moment en què el pare de Trajà adopta una altra tècnica diferent de la de Titus, no es divorcia, sinó que s'aparta. I segurament aquesta és la raó per la que no coneixem molt bé qui és la mare de Trajà, que era una Màrcia i segurament era la germana gran d'aquesta noia, però segurament a més d'un altre matrimoni. No us ha d'estranyar res, perquè quan tu veus germans a Roma és molt difícil que siguin del mateix pare i de la mateixa mare. Quan es tracta de classe social alta, hi ha una barreja que no us la podeu imaginar. Sempre s'ha d'anar gratant i anar mirant per on van. Bé, Domitia Longina i Domicià. Domicià és el germà de Trajà. I Domitia Longina sembla que és la seva dona oficial, però aquí teniu una imatge pompeiana interessant. I aquí teniu a Domicià i Iulia Titi, filla. Aquesta és la filla de Màrcia Fornila, la senyora que hem vist tan ben vestida, i Titus. Que, pobra noia, l'oncle se li tira a sobre. I sembla que va ser tota la vida. Avui en dia l'haurien processat, però aquest no el podien processar, estava sobre la llei, era emperador. Però sembla que hi ha una història bastant truculenta aquí, que és curiosíssima. I és, encara que us sembla que sigui una cosa que ho hauríem de saber, és una cosa que està poquíssim estudiada. És un tema que encara es pot avançar molt, aquesta relació entre Domicià i Iulia Titi, perquè necessitem fer una lectura no només sexual en aquest cas, deu haver-hi alguna altra giravolta política. Continuem. I aquí tenim les dones de Trajà. Trajà es casa amb Plotina, que sembla que era la propietària de les terres del costat de la família, perquè els emperadors romans es comporten com a terratinents. O sigui, no ens hem d'imaginar mai, ells surten de famílies itàliques, encara que aquest senyor vagi a néixer a Itàlica, té grans propietats a Itàlia.
és fill d'un cònsul, ja. Per tant, es comporten no com a, diem-ne, matrimonis polítics, intercanvis de princeses. L'emperador té propietats privades de la seva família i aprofita ser emperador per anar-les fent créixer. I hi ha aquesta tendència, molt comú, per desgràcia, de confondre les caixes de l'Estat amb les pròpies. Pues això també es produeix. Amb el qual ens trobem en coses d'aquesta mena. Normalment la gent es casa abans de ser emperador, es casa per augmentar el patrimoni, després arriba a ser emperador i continua augmentant el patrimoni i funciona així. No tenim fills, Trajà juga el joc de les dones de la seva família. D'una banda, la seva germana Marciana. Fixeu-vos, no es parla mai de la mare, però Ulpia Marciana es diu Ulpia Marciana. Per tant, hi ha un Marci a la seva família. Ja que hi ha un Marci, és Marci a la seva mare. O sigui, porta el nom de la seva mare i és pràcticament venerada per Trajà. Però es casa amb un Matidius i Matídia, la seva filla, passa a tenir un paper preponderant a la mort de la seva mare. És a dir, fixeu-vos que no honora el marit de la neboda, honora la neboda. És un joc molt curiós el de Trajà, sempre rodejat per aquestes tres senyores. Plini el Jove, que va escriure un panegíric de Trajà, que no es va poder pronunciar mai, perquè si no Trajà hauria d'haver estat sentat sentint-lo durant tres dies. I ja sabeu que els emperadors no... en 10 minuts en tenen prou. Per tant, el que resulta clar és que aquest panegíric ens explica, hi ha un capítol llarguíssim, l'amistat entre totes elles. És a dir, les cunyades eren amigues. I fan tot un discurs i això indica la perfecció de la casa imperial entre dones que potser s'haurien tingut d'enfrontar entre elles, prejudici femení, on hi ha dones i en lius, en aquest cas no es produïa. Donaven una harmonia que permetia el bon govern de l'emperador. Bé, la Gliptoteca de Múnic, i aquí arribem a Adrià. Adrià és tota una història. El problema és com arriba emperador. Evidentment, Adrià és cosí de Trajà. Trajà, a la mort del pare d'Adrià, va ser el tutor d'Adrià. Però el curiós és que es casa amb Vívia Sabina, que curiosament és neboda de la dona de Trajà, de Plotina. Vale? I així s'arriba emperador. Perquè s'explica molt que Trajà el va adoptar. No hi ha cap prova que el vagi a adoptar. Sinó que a la casa imperial van decidir que l'emperador eren ells, l'emperador. La Plotina va dir que era ell i que la voluntat de Trajà era aquesta i tothom la va acceptar. Es va produir dintre el clan familiar un resultat curiós. Qui va ser el que va propiciar aquest resultat curiós? Pues un senyor que era de Barcelona, segurament, que es deia Luci Licini Sura, a l'avi del qual està l'art de Barà, però és l'avi, no és ell. Per tant, Luci Licini Sura, que és entre Tarragona i Barcelona, molt probablement fins i tot és barceloní, doncs és el personatge que dintre d'aquesta família juga un paper importantíssim. Quan vosaltres a Roma veieu la columna Trajana, a la columna Trajana hi ha molt sovint un senyor al costat de Trajà, és Licini Sura. Però és que darrere hi ha tota una sèrie de signiferi, és a dir, els que porten les ensenyes de les legions, 3, 4, amb les ensenyes de les legions, que curiosament també són d'aquí, perquè són d'Isona. Per què? Perquè Trajà segurament porta forces d'aquí, perquè com coneixem les inscripcions funeràries dels senyors d'Isona, sabem que tots van portar l'estandard a les guerres dàciques amb Trajà. Per tant, aquells senyors que veiem representats, doncs mireu, són de Lleida. Jo quan em miro la columna Trajana, doncs també el saludo, no? Penso que m'entendran. Per tant, és una cosa que és clara, que fixeu-vos fins a quin punt aquesta família de Trajà, que ens han venut sempre com a bètica,
itàlica i tot això, en el fons és una família italiana i que el clan hispànic del que formen part són gent de Tarragona, són gent de Barcelona, una altra paraula, descendents de ciutadans romans que han viscut a províncies com aquí, doncs, la gent que va fer la revolució industrial havia estat a Cuba o altres llocs, no? O sigui, tornen a casa i allò és casa d'ells. I per tant és molt difícil totes aquestes explicacions que donem. Aquí teniu l'altre gran amor de Trajà, d'Adrià, naturalment Antinous. Clar, Trajà, doncs, Trajà té fama també de que el seu interès per la seva dona era mínim i sobretot la història augusta, que són uns malparlats, no creieu res d'allò, però explica que l'amic Trajà tenia, doncs, una espècie d'escola de nens que ell freqüentava, però que també hi anava Adrià i a Trajà no li agradava gens. L'afer Antinous és extraordinari. En quant Antinous és una història que no coneixeu, tots haureu llegit les memòries d'Adrià de Marguerite i Ursenar, naturalment és un discurs pro domo, Marguerite i Ursenar té un concepte molt clar fins i tot de la sexualitat i reflecteix el seu propi pensament en la figura d'Adrià. És una figura complicada, en aquest cas la d'Antinous, perquè Antinous teòricament es suïcida perquè una profecia ha dit que si no es suïcidava, Adrià en patiria les conseqüències i aquest noi no vol que pateixi les conseqüències d'Adrià. Naturalment, Adrià funda una ciutat que és Antinòpolis, a Egipte, ho fan durant un viatge pel Nil, una altra vegada la presa de poder no és que estigui de creuer romàntic. És l'emperador ha d'anar Nil amunt perquè és el sistema de presa de possessió d'aquell territori des de l'època faraònica. Per tant, no pot fer una altra cosa. Però en aquest cas, després, fins i tot a Tarragona, ja sabeu que tenim un Antinous, Antinous es transforma en una espècie d'imatge de Feb, de característiques no ben definides, però d'una gran bellesa. Bé, aquí teniu les lluites entre els sàtils i els hermafrodits, perquè la teoria de l'hermafrodit i la seva bisexualitat és un mite que l'antiguitat funciona perfectament bé. I arribem a Antoni Pius, em sembla que no us podré parlar de tots els emperadors. Per tant, en un moment donat, quan poseu cara cansats, pleguem. Bé, Antoni Pius i Faustina Mayor. Antoninus Pius és un personatge extraordinari, aconsegueix veritablement l'imperi per un sistema molt manso, és a dir, és família d'Adrià, evidentment, i es casa amb Faustina Mayor, que sembla que és una dona de gran virtut i que mor sense haver causat masses problemes. I, clar, la filla, Faustina Minor, que aquí la teniu, és la dona de Marc Aureli. Marc Aureli també és parent d'Antoninus Pius, és la part hispànica d'Antoninus Pius, l'altra part és de la Gàlia, és del sud de França, al fons tots italians, i Faustina Minor, filla d'Antoninus Pius, a la mort de la mare és feta Augusta, és a dir, paradriu, mentre que el Marcus Aurelius és el successor i continua com a César. Però el divertit és que Antoninus Pius adopta Marc Aureli, per tant, és fill d'Antoninus Pius, com Faustina és filla d'Antoninus Pius. Un incest polític. Però fixeu-vos que és una d'aquestes coses que tu comences a mirar-te i dius, a què esteu jugant? No, no, estan jugant a política matrimonial i aquesta política fa això. Faustina Minor va tenir 10 fills de Marc Aureli. I això va ser la joia d'Antoninus Pius, perquè naturalment els emperadors, si us heu fixat que Adrià no té fills, Trajà no té fills, Nerva no té fills, Calígula no té fills, l'únic que té fills és Vespasià, però Domicià ja no té fills.
Titus només té una filla, és a dir, que tenim un imperi sense descendents. Amb Marc Aureli es produeix això, hi ha una casa imperial amb 10 fills, i això pues, crea una altra imatge com aquella d'August, no? August anant casant, i Marc Aureli fa el mateix. Naturalment, quan un senyor està fent guerres contínuament i la seva dona té fills contínuament, la gent comença a sospitar. I com Faustina Minor tenia fama de ser una mica lleugera, injustificada segurament, perquè naturalment dona amb poder, dona respectada pel marit, malament. Per tant, heu de pensar sempre en la maledicència de la història. Doncs anem endavant. Aquesta Faustina Minor pues, acompanya el seu marit a Àsia, mor. Marc Aureli fa el mateix que va fer Adrià amb Antinou, crea una ciutat que es diu Faustinòpolis, monuments per tot arreu, i naturalment les filles són distribuïdes, i és una cosa interessant, són moltes. I casar moltes filles, encara que siguis emperador, té els seus problemes i no sempre trobes gent de la més alta situació social. De manera que és interessantíssim anar seguint com casa Marc Aureli les filles. Jo estic seguint-ne una des de fa anys que no la fan casar a gran nivell, sinó que primer es casa en gran nivell, a continuació queda vídua, i es manté que la van casar amb un senyor de classe molt baixa, perquè s'ha trobat una tuberia de plom que porta el nom d'ell i del senyor i els han casat, perquè estan tots dos amb un tubo de plom. La meva opinió és que tenia una propietat al costat d'aquest senyor, van fer un tubo mitges, però... clar, perquè jo el que no acabo veient és una princesa amb aquell senyor. Són d'aquestes coses que per molt que el pare hi hagi mort i tot això, la princesa és princesa, no ens enganyem. I serveix per altres coses, per al joc polític, no per casar-se amb el senyor de la tuberia. Per tant, segurament va per aquí, però tenim totes aquestes senyores que són interessantíssimes, perquè són dones de poder, amb grans propietats, amb esclaus i lliberts que fan negoci contínuament. Per tant, el que tens són dones empresàries. Després tenim marques de teules amb el nom d'elles, o sigui que són explotacions d'elles, perquè el pare va distribuir fortuna perquè les noies es poguessin mantenir. I és una cosa curiosíssima i no s'estudia pràcticament. En sèrio, seriosament i llargament, pràcticament de 1859, on un senyor, que era el conde Bartolomeo Borghesi, va estudiar aquestes 10 fills de Marc Aureli, i d'aquí es va quedar la cosa bastant paradeta amb algun article publicat últimament. Bé, això és una ceràmica de Racinius, d'Arezzo, i aquí arribem a Septimi Sever, l'emperador africà. Septimi Sever és natural de Leptis Magna. Leptis Magna parla neopúnic. Aquest sí que ja no és un romà romà, com eren els altres que venien de la Gàlia, d'Hispània o d'on fos, però eren romans romans. Aquest senyor ja no. Aquest senyor és un cartaginès romanitzat, fins a l'extrem que fa venir la mare i les germanes a Roma i les ha de tornar al poble, perquè no van aprendre llatí. I anaven parlant neopúnic entre elles, i clar, doncs això era un escàndol a Roma, que la mare de l'emperador doncs no sabia llatí. Per tant, aquest personatge es casa amb Iulia Domna, que és la senyora que veieu aquí, que és una asiàtica, ve de Síria. És a dir, l'imperi s'està situant ja a l'altra banda de la Mediterrània, a la banda sud. I aquí veieu que és una imatge, un medalló, en què hi ha pare, mare i dos nens, però un nen està esborrat. El nen esborrat és Geta. I el nen que teniu, que es veu, és el senyor que teniu quan serà grandet aquí, que és Marc Caracal·la. L'emperador vol fer que els seus dos fills heredin l'imperi.
i, naturalment, el fill gran, que és Caracal·la, no vol veure el germà petit a l'imperi i l'assassina. Però l'assassina als braços de Júlia Domna, de la seva mare, que va continuar apreciant moltíssim el seu fill gran, perquè la raó d'estat es va imposar tot el demés. I comença així una dinastia de les Júlies, que són la cosina d'aquesta senyora, la germana de la cosina, que fan emperadors a Roma i són totes de Síria. I és una generació que fins i tot Heliogàbal, que és fill d'un altre, que és aquest nen absolutament embogit, sacerdot que fan emperador quan tenia 14 anyets, i clar, les va fer de tots colors, era la llei, pues, era claríssim que les va fer de tots colors, per sort governaven les senyores, però fins i tot els historiadors en aquell moment s'inventen una llegenda molt divertida, que les senyores havien copiat el Senat romà com a assemblea consultiva dels homes, n'havien constituït una de dones i governaven elles amb el grup de dones i li deien a l'emperador el que havia de fer. El Senàculum, es diu. Pues imagineu-vos, els historiadors expliquen aquestes coses i et quedes una mica parat d'aquesta sàtira política encoberta. Aquí teniu les roses de Heliogàbal, que és un altre, el matadema, que és interessantíssim perquè, clar, aquest emperador està absolutament embogit, fa prostituir totes les dones dels senadors en un bordell i ell cobra les entrades, ell es disfraça de dona i fa les coses més inversemblants. Ens explica la història això, no ho sabem segurament. Tenia la mania de dinar amb 6 gegants i 6 nans. Eren els seus convives al dinar. En fi, ens expliquen unes històries que són increïbles. Una que sí que és bastant creïble és que va fer cònsol al seu cavall, que es deia Inquitatus. En el fons, es pot ser molt burro també. Per tant, potser aquest cavall funcionava. Però clar, són aquestes històries de crítica política, perquè per molt boig que estigui un, totes aquestes coses són francament exagerades, però en tot això es manté la cosa a través d'aquestes dones sirianes que, malgrat tots els escàndols, tenen els mecanismes del poder a les mans i governen l'imperi. Passem a Gordià III i amb això ho matarem, i Sabínia Tranquil·lina. Bé, Gordià III i Sabínia Tranquil·lina els teniu a Badalona, si aneu, hi ha dos pedestals d'aquests dos senyors. Gordià és militar, el veieu que va rapadet, però és que no és perquè fos militar, sinó perquè és el pentinat de l'època. És una època en què es va pentinat molt rapat i no es porta barba, que en altre temps sí, ja sabeu que això va a modes. I Sabínia Tranquil·lina és filla de Neciteu, que és qui porta pràcticament el gendre al poder, un gran administrador. Sabínia Tranquil·lina és una persona de gran cultura. O sigui, ha passat a la història com el marit, un personatge militar que pot mantenir l'imperi tranquil i en pau en contínua guerra, malgrat tot, i ella tot el contrari, ella mantenint unes formes de cultura, amb un cenacle literari que pot ser bastant interessant. Bé, ja no entrarem en aquest personatge que és Constanci Cloro i aquesta senyora que és la mare de Constantí, Santa Helena. Naturalment, Santa Helena no és la dona de Constanci Cloro, sinó que és la concubina de Constanci Cloro, que quan s'ha de casar es casa amb un aristòcrata, perquè amb aquesta senyora que era cambrera d'un restaurant, si ho voleu dir així, diuen que era estercorària, la que curava les quadres, dir estercorària també equival a la prostituta de Meson. Bé, la seva fama és terrible, però curiosament, doncs Constantí, que és fill d'ella, s'ha de mirar claríssimament que Constantí és fill d'ella. I les dones que utilitzarà Constantí per casar i muntar la dinastia són filles del seu pare i de la segona dona, la dona legítima.
Constança, totes aquestes que apareixen, i Constantí farà servir les germanastres per fer política dinàstica. I ell, doncs, respectarà en una manera extraordinària la seva mare Helena, a la qual pujarà el nivell emperadriu. Curiosament, és cristiana Santa Helena. Vosaltres sabeu que Santa Helena és santa perquè va trobar la Vera Creu. Però dintre el cristianisme hi ha una pugna amb aquesta senyora brutal, perquè Sant Ambròs diu que és una dona de mala vida. És una cosa curiosíssima. Sant Ambròs, bisbe de Milà. Els textos diuen que aquesta senyora, lluny de l'Església, no? Bé, acabat santa. I aquí teniu Fausta, que és la dona de Constantí. Fausta és filla de Maximià, germana de Macenci, que és el que venç Constantí, o sigui, Constantí es baralla contra el sogre i el cunyat. I mentrestant té aquesta nena, que es casa amb Constantí quan deu tenir uns 7-8 anys. Això és molt corrent, eh? Avui estava llegint la biografia del príncipe d'Èboli, i el príncipe d'Èboli, per ordre de Felip II, es casa amb una nena que tenia entre 12 i 14 anys i que es queda a casa dels pares la nena, i ell consuma el matrimoni quan la nena en té 18 o 19. I després tenen 4 o 5 fills. Però vull dir que això és una cosa correntíssima fins i tot a l'època moderna. Estem parlant això segle XVI. Doncs aquí passa el mateix. Com a penyora de pau, Macenci li don al fill de Constanci Clor la seva filla. I naturalment Fausta anirà jugant a nines fins que arribi el moment, però és la dona de l'emperador. Clar, què passa? Tornem al mateix, unió de sangs. El que és important és això. El matrimoni és un contracte. Bé, Fausta morirà, ja ho sabeu, bullida en una terma, perquè Constantí, en un moment donat, fa matar el seu fill gran, que és Crisp. Alguns diuen perquè tenia una aventura curiosa amb la madrastra, que era una miqueta més jove que ell, perquè és fill de la concubina de Constantí. I, curiosament, sembla que l'incitadora de tot això és Helena, la seva mare. Per tant, ja us imagineu que ja ho tenim servit, eh? Ja podeu començar a remenar la cuina familiar. Què hi ha de veritable això? Hi ha de veritable una cosa, que Fausta entra en una terma i surt bullida com un pernil. Això és claríssim. I que Crisp és executat per ordre del seu pare. Bé, entrarem a Gal·la Placídia, ja que estem a Barcelona. Doncs Gal·la Placídia també és un personatge curiosíssim que controla Taulf, que la casaran amb Constanci III, que serà la mare de Valentinià III i que governarà pràcticament amb una vara de ferro el seu germà Honori. Bé, teniu aquesta persona que és filla de Teodosi, és filla d'emperador, dona d'emperador, mare d'emperador i germana d'emperador. Apa! Personatge extraordinari. I a més, tot això, la primera aventura passa a Barcelona, on té un fill que es dirà Teodosi, com el seu avi, que morirà i que la meva opinió és que va ser enterrat en primer lloc a Sant Cugat. I quan ella va ser emperadriu a Roma, va ordenar que les restes del fill fossin portades i van ser enterrades al Sant Pere del Vaticà, anterior a l'església que coneixem ara, que és barroca. Però l'emperadriu va recordar aquell primer fill del bàrbar Ataulf i el va fer portar a Roma per sepelir-lo al cap de l'església. I és una dona interessantíssima perquè conservem correspondència d'ella. Aquesta senyora s'escrivia amb els papes i s'escrivia com a emperadora de Roma, que no ho feien ni els germans ni el marit, però ella sí. Caram, s'intervenia. I clar, naturalment, és la que farà després que el fill és desterrat,
a Constantinople. Constantinople té un gran palau, que encara es conserva les fonts al record del Palau de Gala Placídia, tornaran a Ravenna, es crearà tota aquella cosa, aquell imperi de Ravenna, amb aquells monuments que encara avui fan visita a Ravenna. Bé, una persona d'una capacitat extraordinària. Amb una història, i amb això us acabo. Gala Placídia va rebre de Taulf 120 gots, de Godo, visigots, carregats d'or i de joies. El botí de Roma, recordeu que Ataulf participa amb Alaric, com a segon d'Alaric, als saqueigs de Roma. En els saqueigs de Roma se n'enduen una nena, no tan nena, perquè ja tenia 20 i molts anys, i això per Roma és molt vella, que es deia Gala Placídia, amb la qual es va casar. Li don restes del botí de Roma, però li don aquests homes que la van acompanyar sempre, perquè era aquella fidelitat germànica. Si moria la seva cap, havien de morir ells. I va tenir sempre una guàrdia personal extraordinària de gots. Una persona estranyíssima. És a dir, un es troba amb aquestes dones de poder extraordinàries que, en fi, que estan vinculades a la història de la nostra ciutat. Amén. Algú té alguna pregunta? M'hi ha allargat una mica, perdona. Està... Hola, bona tarda. Bona tarda. Mercès per la conferència. Jo és que no recordo bé, però em sembla que a memòria Jules Renard parla de la importància de la dona d'Antonino Pio en la padrinatge d'Adrià. Antonino Pio, no, Antonino Pio és el successor d'Adrià. A la dona de Trajà, sí. La Plotina, sí. Plotina és la que té molt interès amb aquest, però perquè està casada amb la neboda. O sigui, Vívia Sabina i Plotina són parentes. I aleshores hi ha un doble parentiu, hi ha el parentiu del marit i el parentiu d'ella per part de la dona d'Adrià. Sí. Aleshores, això és la causa de la successió de Trajà per part d'Adrià. En el cas de la dona d'Antoninus Pius, és una cosa molt interessant perquè conservem tot una correspondència d'un senyor que es deia Frontó, que era el mestre de Marc Aureli, quan Marc Aureli es va casar amb la filla d'aquesta Faustina Maior, que és la Faustina Minor. I és interessantíssim perquè no conservem les cartes d'ella, però conservem les cartes d'ell en ella. I com escriu a la senyora del món, que és Faustina en aquell moment, li diu Domina, i li explica les coses més inversemblants, li pregunta com se sent, si li fa mal l'esquena, si no, ell li explica que li fa mal els ronyons, en fi, tens una correspondència d'una familiaritat extraordinària, però feta per un dels homes de més cultura a l'imperi, que vol dir que l'emperadriu li està contestant. És a dir, que ens estem trobant d'una dona que està al mateix nivell que el més important dels intel·lectuals del moment i que l'intel·lectual del moment escriu no perquè sigui l'emperadriu, sinó que l'escriu perquè li interessa la persona, que és una cosa molt curiosa, perquè és un home molt crític. Per exemple, quan parla de Trajà, aquest personatge arriba a dir que era un carnisser. O sigui, que les victòries de Trajà són a base de soldats. Són coses molt curioses que, quan les veus, te n'adones compte que és un món teòricament masculí, però en el qual les dones s'han fet un espai importantíssim.
però és un espai que és molt difícil d'ocupar, és a dir, que s'ocupa malgrat que estiguis a gran escala social amb moltíssim sacrifici i amb moltíssimes limitacions, que això és el que crida moltíssim l'atenció. Alguna altra pregunta? Com a vegades les famílies, quan uns amb els altres es casen, no tenen nebots entre tots, no tenen problemes de A veure, no s'arriba a produir mai a l'Imperi Romà un problema d'aquesta mena. És a dir, la consanguinitat és com a màxim entre cosins. Segona cosa, fins i tot a Egipte, el matrimoni entre germans és freqüent, sí. Doncs tampoc tenim notícia de masses malformacions. Per què? Per una raó molt clara. Els germans, és el que deia, no són germans de pare i mare. Ah, val. A Egipte. A Roma no es poden casar germans. El cas de Faustina i Marc Aureli és una cosa política, és un joc polític. Marc Aureli no tenia una gota de sang semblant a la de Faustina. La política els ha posat amb un com a emperador i l'altre com fills una filla natural i l'altra filla adoptiu de l'emperador. Però no hi ha cap llaç familiar. És com, a dir, com el Felip II, Felip II, un rei d'aquí, de monarquia, es casen entre els monarques de tota Europa, es casen i hi ha lius de consanguinitat i hi ha alguns que estan a traçats mentals, sí, com un rei que va haver aquí a Espanya, que era una miqueta raret. Aquestes coses passaven, per exemple, a les cases reials, evidentment, el matrimoni entre cosins era molt freqüent, passa també en societats molt tancades, on si hi ha un refús social no et queda un altre remei que casar-te amb la teva cosina. Perquè almenys aquella té el mateix blasme social que tens tu i es va endavant així. Però la consanguinitat és molt poc freqüent. És molt poc freqüent. I sobretot a l'antiguitat és que fins i tot quan es parlen d'Egipte, i després hi ha una altra cosa que és molt important. Quan el marit o quan un home li diu a una dona germaneta, pot ser una cosa amorosa, que no sigui la seva germana. Això és una cosa que és molt important. Penseu que també els llaços així, què passa? El rei de França tracta els pares de França dient-los que cosí meu, i no són cosins per res. És a dir, el tractament familiar també, i el que tenim també són tractaments a les fonts que ens poden fer error, perquè no coneixem el que signifiquen aquelles coses. És a dir, quan el rei de França deia a algú el meu cosí tal, no era cosí seu ni molt menys, estava donant la consideració de cosí. Però entre monarques són família, entre monarques de tota Europa són famílies, sí. Que són reis, la Sofia es va casar amb el rei Juan Carlos i eren família, em sembla. Sí, bueno, tot això ja se sap. Com potser és que tenen la sang d'un altre color, no ho sé. No sé, però clar, aquesta gent es casen entre ells i passen coses rares. Bé, senyors, alguna qüestió més? Doncs molt bé, moltes gràcies per haver vingut.